Vallgorguina, Museu del Bosc i la Pagesia. Coneixeràs la història d'un poble forjat per llenyataires, pagesos i carboners, explicat de la mà dels seus protagonistes. T'aproparàs al bosc i als seus habitants. Trobaràs un punt d'informació del Parc del Montnegre i Corredor. Et guiaran per fer rutes i passeigs per la natura, vies verdes, itineraris senyalitzats i llocs d'interès històrics i paisatgístics. Visita el Museu del Bosc i la Pagesia. Vallgorguina t'espera.